La carta, abans que s'acabi la baralla, perquè si no, no m'agrada. No, m'empares, o agafes la carta que a tu t'agradi més. I l'ensenyes a tothom. Sí? He vist tothom, l'has ensenyat a la càmera, que l'ha vist... Ensenya la càmera. Sí? Ja l'ha vist tothom? Molt bé, digue'm prou, on hi ha una a tu et sembli? Va, va, t'hi poso la carta aquí. La roba de gat i tot, eh? La roba de gat i tot allò és... Mia, què és això? Bueno, escolta, res. La idea és trobar la teva carta. És tan senzill com això. Fem una cosa, jo vaig demanant i tu quan et sembli em dius prou, digue'm prou. Però aquí mateix et va bé? Sí, deixem-ho així. Mira, fem una cosa, trobarem la carta, però per trobar-la no m'agrada fer allò a pim-pam trobar-la perquè semblaria que és una qüestió d'habilitat meva i no, això no queda bé. Aleshores el que farem serà una de les barreges de cartes més difícils que existeixen al món. T'has sentit a parlar mai de la barreja etrusca? La barreja etrusca no l'has sentit a parlar mai, no? No saps el que és, no l'has sentit a parlar. És que és una barreja, no m'estranya, és una barreja de cartes que de fet no es fa servir perquè és que no hi ha cap joc de cartes que et pugui jugar amb aquesta barreja de cartes. De fet, aquesta barreja de cartes es va inventar perquè els mags no trobessin les cartes. Es va fer en contra nostra. I t'explico per què, és molt fàcil. Les cartes es barregen de cap per munt. Aleshores, unes cap per munt i les altres cap per baix. I va ser com un catúfol, amb unes cartes amunt i unes avall, unes amunt i unes avall. Va ser com un petit gran merder. De manera que totes les cartes queden així com barrejades. És un gran caos, un gran caos absolutíssim de cartes, de manera que et quedes tot amb això així i les cartes, doncs clar, és un cachondeo ara trobar la carta d'algú, no? Et queden cartes cap per munt, et queden cartes cap per munt també, dos amb dos, vull dir, és una conya marinera, sí? Vale, farem una cosa, que no sigui per casualitat la teva carta, sigui sincera perquè si és la teva carta l'hem pixada. No és la teva carta, és la teva carta, ho pots dir. De 50 al 6, aquests de 6 és la teva carta per casualitat, no és la teva carta. Fem una cosa, posa l'arma així, com si anessis a agafar l'arma, no, així és, ja sé que ho faig bé, però així és, vull que agafis la teva, la carta aquesta i l'agafes, ups, poses els dits així, i que agafes una carta, agafes aquesta carta i l'agafes així ben peixint, aquí, no, tampoc cal que et posis així, està per posar, diga, filla meva, aleshores, l'única manera de fer aquesta barreja de cartes és tirar el temps enrere. Si això fos un pèndol i fes tic-tac, si el tiréssim enrere, quin soroll faria? Tàctic. Doncs vull que facis tàctic a sobre de la baralla de cartes. Però movent-la com un pèndol, exacte. Tic-tac. Quieta. Has notat algú? No has notat com si algú t'estigués prenent el pèl, tampoc? És estrany perquè si t'hi fixes, totes les cartes s'han posat exactament com en aquell moment. I no recordes un moment en què jo estava així i tu estaves així una mica menys torçada? No recordes un moment en què estàvem així, que tu agafaves una carta i jo te les oferia? No pot ser que hàgim tirat enrere en el temps. Quina carta havies agafat? La 8. I quina carta tens al damunt? Yeah.